Espanya, segons els estudis i segons estadístiques que ha fet l'Organització de les Nacions Unides, és un país on venen turistes per al consum de prostitució. Espanya som el tercer país en tota Espanya on més homes consumeixen prostitució. Som el primer país d'Europa en consumidors de prostitució. N'hi ha també un estudi fet per la ONU que ens diu que el 39% dels homes espanyols han confessat que alguna volta han consumit prostitució. Per tant, este és un tema molt greu, és un tema d'estat que el govern té que prendre ja mesures, té que fer ja aquesta llei integral per a abolir la prostitució i sobretot, com he dit abans, tenim que ficar el foc en la indústria de la sexualitat, que se calcula que en tot el món este negoci arrastra més de 8.000 o 10.000 milions a l'any de dòlars. És la tercera indústria que més se guanya darrere del tràfic de drogues i de les armes. Per tant, ahir podem veure el volum de negoci i de gent que està guanyant un munt de diners a costa de, com he dit abans, el dolor i el sofriment d'aquestes dones. I per supost, els joves tenen que ser conscients que no és una diversió, que part del seu oci no pot ser anar a un club o anar a un piso a consumir aquesta prostitució.